El Club Natació Sabadell ha fet oficial les primeres incorporacions del primer equip masculí de cara a la pròxima temporada, després de les ja conegudes sortides de Sergi Cabanes, Bernat Sanauja, Lluc Bertran, Ramiro Beic, Dusan Benícevic, Gerard Gil, Òscar Blasco i Marcel Tecles, que marxa cedit un any al Club Natació Terrassa. Són tres els jugadors que el club ha anunciat en les darreres setmanes, els escarrans Blai Mallarach i el boia Jake Erhard van ser les primeres arribades. Mallarach, amb una contrastada trajectòria, arriba procedent del Club Natació Barcelona, mentre que l'estatunidenc i internacional Erhard ho fa dels California Trojans. El darrer fitxatge ja ha estat el de Finn Jutze, atacant alemany de 24 anys, que arriba al Sabadell després d'haver sumat 18 gols en 14 partits a les Champions amb el Wasp Hanover.